Moltes gràcies, presidenta, conseller, diputats, diputades. Ens presenta el PP, el grup mixt, una extensa moció de 21 punts, com si d'una mitja marató es tractés, que nosaltres avanço que majoritàriament votarem a favor la majoria de punts. Votarem en contra alguns punts, votarem en contra aquells punts que tenen per objecte entrar en una anàlisi més a fons del model de seguretat, del model de policia, perquè en la mesura que acabem d'aprovar una comissió d'estudi sobre el model de seguretat de Catalunya, ens sembla inoportú presentar-ho en aquest moment en un debat d'aquesta brevetat. I votarem en contra, anàvem a votar a favor, però votarem en contra els punts 3 i 5a que vostès han tingut a bé pactar amb els seus socis de Vox i, per tant, nosaltres, per Higiene Democràtica, votarem en contra. Però votarem, òbviament, a favor tots aquells punts, que són la majoria, que tenen per objecte recolzar, donar suport, reconèixer la ingent tasca que duen a terme els Mossos, etc, etc. Naturalment que els recolzarem, però no vull deixar de denunciar l'oportunisme, la demagògia i fins i tot el cinisme de la seva moció. Oportunisme perquè estan fent ús polític partidista dels Mossos, segurament per donar visibilitat a un grup tan insignificant en aquest Parlament, i en tot cas cinisme. Vostès no han confiat mai en els Mossos d'Esquadra. Recordo que quan vostès governaven no es va poder incrementar la plantilla, necessàriament, la plantilla dels Mossos d'Esquadra. Vostès van impugnar fins i tot la convocatòria de 500 places que van quedar reduïdes a 50. Mentre vostè governaven, van impedir que els Mossos poguessin accedir al material i a l'equipament necessari per combatre el terrorisme en un país, Catalunya, igual que Espanya, amb una alerta, igual que tot Europa, amb una alerta 4 antiterrorista. Mentre vostè governaven, van impedir l'accés dels Mossos a la base de dades del CITCO. Potser els Mossos haurien tingut coneixement de que l'imam de Ripoll ja havia estat implicat a l'operació Chacal i l'alcalde haurien pogut evitar un gravíssim atemptat. Vostès van aplicar un 155 i el primer que van fer va ser cessar el secretari general del departament, senyor César Puig, el director general, senyor Pere Soler, i el major dels Mossos, senyor Josep Lluís Trapero. Els seus dirigents més destacats del seu partit van acusar els Mossos de colpistes, d'exèrcit al servei de la delinqüència, els van abocar en un procediment amb el que s'enfrontaven a 11 anys de presó i farien vostè molt bé de llegir la sentència dictada per l'Audiència Nacional, perquè no només els absol, sinó que elogia la tasca dels Mossos a l'1 d'octubre. Diu que aquest és el comportament esperable d'una policia democràtica, en contraposició al que van fer altres cossos policials que van emplear una violència desproporcionada i necessària contra pacífics ciutadans que només volien votar. Per tant, vostès no tenen cap credibilitat demanant recolzament, defensa, reconeixement, elogis al cos de Mossos d'Esquadra. El primer que han de fer vostès és demanar perdó. Demanar perdó al senyor César Puig. Demanar perdó al senyor Pere Soler. Demanar perdó al senyor Josep Lluís Trapero. A la senyora Teresa Laplana. A tota la prefectura, que també es va veure involucrada en diversos processos judicials. Vostès han de rellegir la sentència i demanar perdó. Fins que no demanin perdó, vostès no tenen cap credibilitat. Moltes gràcies.